Alma i Alexandre van observar el seu voltant i a poc la biblioteca esdevingué un frondós bosc. De bon començament, Alexandre hi trobà alguna cosa interessant. «Ei, Alma, mira aquests arbres. No hi veus cap animal?» li va preguntar Alexandre mentre li assenyalava un punt llunyà del bosc. «Sí, és veritat, però no és massa gran per ser un lloc normal?» De sobte, s'hi mogué un vent fort que va sacsejar tots els arbres, alhora que s'hi sentia un esbater que semblava d'un ésser de grans ales. Una por visceral es paralitzà per complet. S'amagaren entre les branques d'un matoll de murta i, dissimulats i protegits, assistiren immòbils a un enfrontament que mai s'haurien pogut imaginar. Aquell ésser d'ales grans isqué disparat envers el llop. Mentrestant, el llop salivava de ràbia continguda i emetia uns grunyits que feien tremolar el sòl de terra. La topada semblava inevitable, però en l'últim moment l'ésser va aconseguir defugir-lo. L'enfrontament canviava constantment d'escenari i a poc els protagonistes s'endinsaven cada vegada més en la frondositat del bosc fins que desaparegueren enmig de la solitud d'aquells arbres centenaris. Alexandre, sóc jo o acabem de veure un vampir? No, no ets tu, Alma, va dir tot pensatiu. Saps el que acabem de veure? Uau, és increïble! Anem a buscar-los, digué content mentre s'alçà d'un bot com si tinguera un clau roent al cul. Com vulgues, però no estic segura de voler fer-ho, li respongué amb una mica de por. Els dos m'emprengueren a caminar fins que començà a ploure. Al principi un xim-xim de no res, però al final la pluja queia amb molta força i hagueren de cercar refugi. Van tenir sort i descobriren una petita caseta de fusta. Quan hi entraren, la fusta del terra cruixí i deixà al descobert un desgavell de mobles damunt un llit que més aviat semblava una prestatgeria amb potes que un somier amb un matalàs. Alma era una maniàtica de la neteja i no podia veure en renovens a casa, però aquests mobles no es podia endreçar tota sola. I per què no apartem el llit a veure si hi ha alguna cosa? Els llibres de fantasia que he llegit sempre tenen situacions en què hi ha passadissos amagats sota o darrere d'objectes. Li va mullar mentre començà a enretirar la tauleta de nit i un parell de calaixos. D'acord? Podem provar a veure què hi ha? Tinc curiositat, respongué Alexandre. A més de la tauleta hi ha armari, una coqueta i un penjador de roba. Amb el llit net d'andròmines l'arrossegaren, i tal com havia previst Alma, al de sota hi havia una gran escletxa que donava a un corredor soterrani. Alexandre es palpejà totes les butxaques fins que trobà la llanterna que guardava per les emergències. Tots dos es van mirar i decidiren baixar a explorar el fons d'aquella casa tan singular. La foscor del corredor era gairebé completa. El soroll d'un degoteig continu i ininterromput era l'únic soroll que els acompanyava fins que Alexandre començà a sentir-ne de nous. «Alma, no sents alguna cosa estranya?» li preguntà Alexandre una mica alterat. «No, només sent les gotes que hi cauen, el soroll de la nostra marxa i l'aire que es filtra per les parets, i així sí que puc veure una llum allà davant». Tot d'una, Alexandre i Alma corregueren cap a la llum sense saber ben bé per què ho feien. Quan hi arribaren, s'adonaren que la llum provenia d'un conjunt de candeles que il·luminaven una gran sala principal, la qual estava guarnida amb estàtues de colors obscurs i amb una gran escala al vell mig de l'estança. Alma i Alexandre estaven meravellats. «No puc creure que nosaltres hagin descobert aquest amagatall», va dir Alma mentre es duia les mans a la boca per la sorpresa. «Senzillament fascinant», exclamà Alexandre eufòric. «Finalment fem alguna cosa de trellat a mitges», reblà irònic. D'improvís, el so d'un tro va sacsejar l'estança i un núvol de boira va descendir per la gran escala. Als primers graons s'hi feu present el vampir del bosc. Alma i Alexandre se'l miraven amb uns ulls esbarallats en complet silenci i amb una por paralitzant injectada al moll de l'os. «Em pot explicar algú
qui siga, què esteu fent vosaltres dos en el meu castell sense el meu consentiment? Digué el vampir amb una veu de matisos metàl·lics que feia feredat. Doncs que fer neteja hem trobat un accés que donava a aquest corredor. Hem sentit curiositat de saber on duia, l'hem travessat i hem arribat fins ací. Això és tot, li explica Alexandre sense cap por. Aquella explicació no m'agrada gens, va dir el vampir tot enfurismant mentre escapçava el call d'un parell d'estàtues només amb el seu poder mental. però el problema és que tu tampoc em fas gens de gràcia. Va dir el vampir mentre en un esbatec travessà tota l'estança i es clavava ben a frec d'Alexandre. Ho sent. Bo, realment no. Reblà el vampir i tot seguit el va escometre d'una forta empenta contra la paret. Alexandre va caure a terra com si cau un cos sense vida. No! Crida Alma tota esverada en veure el seu amic sense consciència estès al sol de terra. Alma tractava d'ajudar Alexandre, però el vampir la va aturar en sec. La mirava fixament als ulls mentre se li acostava, enriolant-se i deixant entreveure dos ullals esmolats com dos ganivets. En canvi, tu sí que em fas gràcia. No puc suportar el fet de sentir com el teu cor batega nerviós, com la teua sang oneja imparable la por de cap a cap del teu cos. Li va dir mentre l'agafava pel coll. I encara menys la deliciosa fragància virginal que traspua cada porus de la teua pell. Un plaer exquisit per a sadollar-me la set. Aleshores, el vampir va clavar els ullats al coll de l'Alma i aquesta feu un crit sec i esborronador que aturà en sec la mossegada que tenia al damunt. De sobte, hi va aparèixer del llop del bosc, emboirat de fúria i de ràbia continguda. Feu un udol i es llançà sobre el vampir, el qual l'espentà l'Alma per entrebancar la seva embranzida. Aquesta interrupció del procés feu que Alma no acabara de fer-se vampira, però tampoc acabava d'estar viva. Una situació d'anorreament interior que la feia plorar sense emetre cap soroll ni cap moviment. El llop continuava la brega amb el vampir, però aquest sempre endevinava els seus moviments i li costava molt fer-li mal. Alma no podia més. El neguit la va envair de ple. Aquelles imatges l'estaven afonant. El cos d'Alexandre encara sense donar senyals de vida, la lluita aferrissada entre el vampir i el llop, i ella experimentant una nova sensació de no viva que no sabien ben bé com resoldre. Finalment, el vampir li clavà els ullals al coll del llop fins que l'aconseguí immobilitzar-lo. A més, el vampir estava greument ferit, però encara sentia la necessitat i el desig d'extraure-li la sang a Alma i al seu estimat amic Alexandre. Però Alexandre aconseguí despertar i immediatament acudir al costat de l'Alma. Els dos s'abraçaren amb molta força. La mirada penetrant, diabòlica i desafiant que els llançà el vampir provocà que tots dos s'espantaren encara una mica més. No semblava haver cap solució. Tots dos estaven condemnats a morir en mans d'aquell vampir. Poques coses hi podien, dominats per un ésser tan malvat com aquell. Lliurar-se al destí? Seguir lluitant? Practicar l'oració? Ells preferien tancar els ulls, abraçar-se amb força, encomanar-se a la sort i desitjar amb tota l'energia possible que el vampir acabés perdonant-los la vida. De sobte, sense esperar-ho, amb una veu molt potent i un llenguatge desconegut per a l'espècie humana, el vampir pronuncià unes paraules amb un idioma desconegut i emprengué el vol enrotllat en la seva capa fins a aconseguir eixir d'aquell desconegut castell. Mai aconseguiren saber per quin motiu havia desaparegut quan havia tingut tota la facilitat per xuclar-los la sang. Just en aquell moment, el vent bufà amb força dintre del castell. El vent bufava i bufava, imitant el so d'un xiulet. Encara bocabadats per aquell desenlaç inesperat, escoltaren una veu d'una persona major molt suaument. Hola, saben qui soc? No saben qui ets? Digué Alma totalment espantada. Soc un àngel,
El vostre àngel protector. M'han enviat per salvar-los. Qui t'ha enviat? Preguntà Alexandre estranyat. Immediatament es formà una imatge blanca que a poc anà cobrant la figura d'una persona. Concretament, aquell àngel tenia unes ales grans que aconseguia moure per cobrir-se el cos. Alma i Alexandre no entenien absolutament res. En primer lloc un vampir, un llop, i ara un àngel? Què feia allí aquell àngel? Realment havia anat per salvar-los? Qui l'havia enviat? L'àngel desaparegué i tots dos sortiren corrents d'aquell lloc aparentment encantat. Tal com anaven allunyant-se, la temperatura anava pujant i tot tornava a la normalitat. D'improvís, s'escoltà en la llunyania un udol molt potent. Tots dos es detingueren fins a adonar-se'n que es tractava d'un llop. Seguiren corrent sense mirar enrere fins que xocaren contra un mur. Immediatament, Alma observà una llum molt blanca. A poc, una habitació farcida de prestatgeries plenes de llibres de totes les mides i colors s'hi feu present. Aquella veu dolça que li havia semblat un àngel anà prenent matisos humans. Era el professor Manel Borràs, i allò no era el cel, sinó el seu despatx. El professor se'ls va apropar i es va ajudar a llevar-se l'electroestimulador neuronal, un barret elàstic que es cobria el crani farcit d'un reguitzell d'electrodes. Ben tornats a la vida. Us ha agradat el projecte de lectura intrínseca virtual? Doncs, què vol que li diga? M'estime més llegir sense tanta angoixa, respongué Alma decidida. I a tu, Alexandre, què t'ha paregut el projecte? Després de passar-ho tan malament durant una estona i després d'haver plorat tant perquè no sabia si anàvem a morir en mans d'aquell vampir, l'única percepció que no s'ha vist alterada per aquesta lectura és el sentiment que tinc per Alma. Un sentiment que jo creia que era amistat, però estic convençut que va més enllà. Les llàgrimes que m'han fet vessar, es girar cap a ella, eren d'autèntica desesperació, no per tu, sinó per haver de morir sense haver-te dit que t'estime i que estic colat per tu fins al moll de l'os. Alma se'l mirà sorpresa per aquella declaració d'amor inesperada. Feu un somriure d'orella a orella i no es pogué estar de fer-li una besada de repic amb el colze que ella acceptà embadalit davant la incredulitat del distingit professor Borràs, el qual no sabia ben bé on amagar-se.